L'any 2002 hi havia moltes utopies, hi havia molts somnis, hi havia moltes il·lusions. Es parlava d'alimentació ecològica, es parlava de certificació ecològica, es parlava de menjar de veritat, eren somnis, eren il·lusions, i molta gent deia, vols dir que això va bé? Vols dir que això ha vingut per quedar-se? Vols dir que això serà possible? Vols dir que això, a part de fer-ne una botigueta petita, ho convertiràs en una cadena de supermercats? Vols dir tot això? I la resposta és que sí, perquè ara hi ha 51 supermercats, no només a Catalunya, sinó a tot Espanya, una botiga online molt potent, i en definitiva, creixement. Creixement vol dir que la societat necessita això, interpreta que això és necessari i que això ha vingut per quedar-se. Tot això ho està fent i ho ha fet des de l'any 2002, Veritas, aquesta és la marca, aquesta és l'empresa, una empresa que inspira moltes empreses, i parlem i pensem en veu alta des de la ràdio amb la Eva Villamayor, la directora de màrqueting de Veritas. Eva, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David. I amb el Silvio Elías, que ens fa molta il·lusió sempre tenir-lo aquí a la ràdio, que és el fundador i el director general. Silvio, benvingut, bon vespre. Bon vespre, gràcies. Escolta, parlem avui d'un tema que és importantíssim a totes les empreses i també a Veritas, evidentment, és la presa de decisions, decidir. Com es prenen decisions en els diferents departaments, quins són els criteris, quins arguments per dir que sí o per dir que no. Molt important dir que no, molt important, perquè si no es col·lapsa absolut. Eva, com ho fas tu des de màrqueting? És a dir, el dir que sí, el dir que no, tanta gent que vol treballar i vol col·laborar amb Veritas, no? Mira, de fet, jo vaig tenir, en el seu moment, vaig tenir un soci sí. que em deia que una de les millors estratègies passa per dir no. Clar. Però també és cert que, David, que és molt difícil. I hi ha vegades, i més ara, que estem creixent, clar. que som més notoris, que la gent pensa, i hi ha moltes empreses amb qui compartim valors, que tenim moltíssimes sol·licituds de col·laboració, clar. moltíssimes sol·licituds per patrocinar, per esponsoritzar, per donar un cop de mà. I es fa molt difícil, des del meu departament i com a responsable, es fa molt i molt difícil triar. I fins sí, i tot allò de decidir si un és bo o l'altre no, amb quin et quedes. Clar. Per tant, què hem hagut de fer? Hem hagut de fer alguna cosa doncs, ben senzill i molt objectiu. Sí. Establir uns criteris, establir quines són les col·laboracions que podem fer en el nostre, dins del nostre àmbit. No financem mai directament, sinó que intentem col·laborar tant amb les accions com amb producte, clar. que d'això sí que en sabem, però sobretot el que busquem és una afinitat, que compartim valors, compartim manera de fer, compartim filosofia, i a partir d'aquí ens hi llancem. Molt bé, interessantíssim el dir que sí, però el dir que no, fonamental. Silvio Elías, Silvio, anem una mica més amunt en la presa de decisions. Ara parlant del màrqueting i parlant de la gent que vol col·laborar o no, amb campanyes, etc. Anem una mica més amunt. Tu com a fundador i com a director general d'aquesta companyia, la presa de decisions, no? El dir això ho veig, això no ho veig, no? Sí, és una mica el que deia l'Eva. En definitiva, nosaltres el que fem és, des de fa molts anys, vam definir uns compromisos que adquiríem com a companyia que presta uns serveis a la societat. Vam dir, escolta, adquirim uns compromisos amb la salut, amb el sabor, amb la proximitat, i ho fem d'acord amb uns valors. Com volem fer-ho d'aquesta manera? Volem fer-ho de forma valenta, amb autenticitat, volem fer-ho apassionadament i amb esperit d'equip. I tot això ens ajuda a simplificar la presa de decisions. És a dir, quan arriben moltes propostes, que poden ser per l'àrea de màrqueting o poden ser propostes de negoci, escolta, de diversificació, de fer línies noves de negoci, nous canals de comercialització. El que fem sempre és basar-nos en aquests compromisos i en aquests valors. I els mirem i diem si això respon i ens ajuda a que el propòsit que ens vam fixar fa 15 anys fer-ho millor, segurament ens ho mirarem i tirarem endavant. Si és una cosa que no entra dintre de la proposta de valors que hem fet, és molt més fàcil dir que no. El dir que no, no és fàcil, per això. És a dir, el dir que no, per tu, per exemple, com a fundador i com a director general d'aquesta companyia, de vegades no és fàcil, perquè tot de vegades sembla llaminer, o sembla temptador, o sembla interessant, però segurament es marca la personalitat de les companyies, es marca en el saber dir que no a temps, no? Més que en el saber dir que sí, moltes vegades. Sí, i el risc de no dir no de manera clara o argumentada, el risc és una distracció. Exacte. I no hi ha res pitjor que distreure una organització Exacte. O una empresa cap a coses que sabem que no tindran recorregut. I això perds enfoc. I quan perds enfoc, probablement se'n ressent la cultura organitzativa, se'n ressent tot. Molt important el que dius. I finalment allò de dir l'urgent i lo necessari. Gran diferència entre què és urgent
i què és necessari. Fonamental distingir-ho, eh? Sí, però difícil, eh? Perquè a les urgències, com sempre, es cremen coses, i hi ha un negoci com el nostre, que hi ha 1.000 petits detalls cada dia, clar, i l'Eva ho sap perfectament, hem de tenir un temps sempre destinat al marge de reacció. Sempre hi ha d'haver una part del temps de la gestió que te l'has de guardar per poder reaccionar davant imprevistos, davant de situacions inesperades. Claríssim. Un plaer pensar en veu alta des de la ràdio amb el Silvio Elías, fundador i director general de Veritas, i amb l'Eva Villamayor, directora de màrqueting d'aquesta important companyia del país. 51 súpers i creixent. Fins la setmana que ve. Una abraçada. Gràcies, igualment. Gràcies. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4.